Vale, pues això la tenim esta parada des de l'any 1986 i sol estic la venta al detall de carn de cavall. Catarroja no, perquè la carnisseria esta ja es tenia amb els pares, entonces jo he seguit la tradició. Aquest any ja és, pues jo he seguit la marxa d'ells.